Bon dia, famílies. Espero que estigueu tots bé, per així també estem bé. I bé, volíem fer un poquet de música amb vosaltres. En casa, doncs, molts de vosaltres no teniu els instruments perquè es van quedar al col·le. Aleshores, anem a fer música amb sabates. Anem a acompanyar una cançó d'Offenbach. Offenbach era un compositor francès conegut per operetes, que eren òperes xicotetes. I n'hi ha una molt famosa d'ell, que és L'Ofren en los infiernos. No anem a fer el cancan més conegut, sinó que anem a fer un trosset que es diu La Gaite Parisienne, que també és un cancan, i per això en les sabatetes n'hi haurà un trosset que fareu així. Amb això anem a treballar la forma de la cançó i anem a treballar el ritme i la pulsació. Així que, si teniu un parell de sabatetes, ja sabeu. Forte.